Hola, sóc en Jaume Cela i avui us parlaré del Nil, el protagonista d'aquest llibre. En Nil va néixer en un lloc molt especial, en una carnisseria. Quan la seva mare esperava per comprar carn, va néixer ell. I aleshores el carnisser se l'estima tant que cada any li fa un regal. I un any li fa un regal, que és una llibreta. I li demana que escrigui 7 raons, ni 5, ni 4, ni 8, sinó 7, per estimar els seus pares. I en Nil, que s'estima molt el carnisser, li fa cas. I aquestes són les 7 raons del Nil. A veure si vosaltres us animeu i escriviu les vostres.